la plaça de Santiago de Villena i el seu entorn. Començarem la nostra visita d'avui a la façana de l'Ajuntament, o Palau Municipal de Villena, a Alacant. Es situa a la plaça de Santiago d'aquesta localitat. Va ser edificat per Pedro de Medina a principis del segle XVI per a morada dels beneficiaris magistrals del Temple de Santiago, Casa Abadia. Va ser alienat a l'any 1576 pel cabdil eclesiàstic i adquirida pel Consell de la ciutat per a cases consistorials. La valoració de l'edifici ve donada pel seu caràcter renaixentista, de clara impronta a la seva façana, en dues de les seues finestres i alt pati doble galeria amb escala incorporada. La seva construcció s'atribueix a Jacobo Florentino, escultor que havia treballat amb Miguel Ángel a Florència i que, després es d'obrar a Granada i Múrcia, mor a Villena a l'any 1826. Tampoc es descarta la participació de Jerónimo Quijano, continuador d'aquell a la catedral de Múrcia. La portada, blasonada amb l'escut de la ciutat, mantingut per tenants i emmarcat per una orla de temes zoomorfs i florals, seguir l'esquema serliat d'ordre dòric amb pedestals i frontó triangular. A l'interior de l'edifici destaca el pati amb arcs, carpanells sobre columnes toscanes, dins ales espadines i casitons alintradors. L'església arxivestral de Santiago de Villena està situada a la plaça de Santiago d'aquesta ciutat. Va començar a edificar-se al segle XIV, tot i que el seu aspecte actual data del segle XVI. És la major i més important església de Villena i es tracta d'un dels conjunts gòtics renaixentistes més importants de la Comunitat Valenciana, atès que va conformar l'arquetip de l'escola arquitectònica del gòtic valencià, que va tindre àmplia ressonància regional. Altar major amb dues de les característiques columnes torces al fons. La seva planta de 3 naus i les seues columnes torces, similars a les de les llonges de València i de Mallorca, es poden considerar típiques del gòtic, si bé adquireixen així una major monumentalitat, a més de ser les més antigues construïdes en un edifici religiós, posteriorment imitades per la catedral d'Orihuela. La seva disposició interior s'assembla a la de la seu de Manresa, en la qual probablement es va inspirar el seu autor. Entre el 1576 i fins a l'any 1881, el compositor Ambrosio Cotes va ser mestre de capella de l'església de Santiago. A l'any 1656 es va adquirir un nou orgue que es va destruir durant la Guerra Civil per l'elevada suma de 143.915 meravedís. Durant el segle XVIII es va dur a terme nombroses reformes. Ja al 1709 es nomena blanquejar l'església, cosa que es manarà fer almenys en una altra ocasió, tot i que en l'actualitat les parets tornen a lluir la pedra nua. A mitjans d'aquest segle s'afegeixen les pilastres amb florons de la porta de l'església, que dona a la plaça. També es va manar daurar el nou retaule, adquirit l'any 1728, i es va partir en 4 l'antic retaule. Es van picar els pilars de l'església, es van col·locar florons de fusta a les claus de les voltes i es van guarnir les finestres amb balconets, gelosies i vitralls. Durant la Guerra Civil, l'església va patir nombrosos danys. Es va mutilar la revetlla de l'altar major, es va destruir l'orgue, van desaparèixer totes les imatges, quadres ornamentals i objectes de culte i es va perdre gairebé tots els llibres capitulars, els registres parroquials i l'arxiu musical. A més, es van picar els blasons de pedra que adornaven el mur del carrer Ramon i Cajal i que van ser restaurats a l'any 2007. Als anys 50 es va eliminar el cor i es va enderrocar la plataforma del cor. En canvi, es van construir diverses capelles i el púlpit. L'església va ser declarada Monument Històric Artístic Nacional a l'any 1931.
nostra benvolguda Wikipedia.